Algunes entitats culturals garrotxines han vist com la Generalitat els ha deixat per sorpresa sense la subvenció anual, després que el Departament de Cultura n'hagi canviat els criteris. El cas d'Olot Fotografia és destacat perquè l'ajuda del govern suposa el 33% del seu pressupost i ho van saber dies abans de la inauguració de la Bienal. Les entitats perjudicades critiquen que la conselleria no hagi anunciat el canvi de barems amb prou antelació. Una setmana abans de començar la Bienal hem sabut que la Generalitat no ha deixat un duro. Bueno, mira, aquest any ens ha tocat a nosaltres. Clar, són molts cèntims que no han arribat i que han hagut de retallar per on sigui. La Generalitat va començar l'any passat per una subvenció i aquest any ens ha vingut denegada. A nosaltres i a altres entitats d'Olot i d'altres llocs de tot Catalunya. Sap molt de greu, però no sap greu per dir nosaltres ens han tret la subvenció. Sap greu per la qüestió que t'expliquen que no has arribat a la puntuació. Benvinguts a les notícies. Aquest és el nostre primer argument informatiu del dia en una edició que compta amb aquests altres titulars destacats. Ignasi Grabulosa és el candidat que es presentarà a les eleccions de Santa Pau com a representant de Junts. És del poble de tota la vida i avui coneixerem d'on ve i cap a on vol dirigir la seva campanya. La sisena edició del Plan Estiueja't ha tancat tots els registres. Superant les expectatives i doblant la participació respecte dels dos darrers anys, l'organització ha estat pensant en igualar o superar l'assistència de cara a la propera edició. Avui coneixerem la història d'una persona, sastre de professió, que tan sols un mes abans va acceptar el repte de coordinar les indumentàries de milers de persones durant la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics de Barcelona del 92, que el van marcar de per vida. La Generalitat ha variat els criteris per concedir subvencions a les entitats culturals. Algunes, d'Olotines i Garrotxines, han vist com enguany se n'han quedat sense. La sorpresa ha estat que s'han assabentat d'això amb molt poc temps d'antelació. Alguna, fins i tot, ha conegut la notícia a una setmana vista de celebrar el seu esdeveniment més important. Olot Fotografia treballa únicament i exclusivament per l'organització de la Bienal de Fotografia que s'està celebrant aquests dies. Cada dos anys, l'esdeveniment porta fotògrafs d'arreu del món fins a la capital de la Garrotxa. La subvenció de la Generalitat suposa el 33% del seu pressupost. Enguany han sabut que no podran comptar amb l'ajut. La resolució els va arribar pocs dies abans de la inauguració. Una setmana abans de començar la Bienal, hem sabut que la Generalitat no ha deixat un duro. Bueno, mira, aquest any ens ha tocat a nosaltres. Clar, són molts cèntims que no han arribat i que han hagut de retallar per on sigui. Hem demanat, però no ens han dit res. I portem una Bienal que ja porta 30 anys, esclar, confies en això i de cop i volta ens han canviat. I no és de gaire ajuda per fer les coses que vagin endavant. Un altre esdeveniment cultural que en els propers mesos obrirà el taló a la ciutat i que també ha sabut que enguany no comptarà amb l'ajut de la Generalitat és el Festival de Teatre El Petit Format. Es dona el cas que una càpsula de teatre, entitat organitzadora, va ser convidada per l'Ajuntament el passat mes d'abril amb motiu de la visita de la consellera de Cultura en una reunió a porta tancada en què Natàlia Garriga va estar escoltant el seu projecte. Nosaltres molt agraïts que estéssim inclosos en aquesta xerrada, però realment va ser una xerrada. I aquí s'ha acabat, perquè no hi hem notat... Al revés, ens ha entrat la subvenció. Potser no hi té res a veure, però que quedes d'una manera que dius, bé, per què ha servit? No ho sé. En el cas del Petit Format, la subvenció no representa un tant per cent tan elevat com per a la Bienal Olot Fotografia, però constituïa una ajuda que arribava per sumar. A l'organització li han sorprès els criteris pels quals la Generalitat ha justificat per no arribar a la puntuació necessària. Un d'ells era la falta d'experiència. Aquesta serà la vuitena edició. Si ens faltés experiència, creiem nosaltres, eh? Si ens faltés experiència per organitzar un festival que ja va per la vuitena edició, potser ja no hi seríem. Realment funciona, el públic ve, ens obrim les entrades dintre la capacitat que nosaltres posem a la venda de les entrades, però les exhaurim cada any. Vol dir que el públic respon.
Un altre criteri utilitzat per la Generalitat per no concedir-los la subvenció ha estat que no col·laborava prou amb les entitats socials d'Olot i Comarca. Nosaltres col·laborem des del primer any amb Teatre Principal, amb Recursos, amb Belles Arts, Canyera, Orfeó, moltes altres entitats que ens han col·laborat i que ens han cedit locals o hi han fet espectacles. Per això no entenem aquesta falta de puntuació. Les entitats perjudicades han quedat perplexes davant la concessió de la subvenció a entitats i esdeveniments que habitualment compten amb més recursos. Un cop baix, perquè és clar, sempre rebem els petits, perquè els altres festivals com més reconeguts on la Generalitat o els fotògrafs professionals hi tenen mà i és el que remenen, vull dir, qui participen i organitzen ells, aquests, per sort, han tingut tota la subvenció que havien donat i hem vist que hi ha subvencions molt elevades quan aquí hem demanat una quantitat molt petita. Tot i això, les entitats garrotxines no defalleixen i segueixen endavant amb els seus projectes. Diuen que en la propera convocatòria ho tornaran a intentar. La sisena edició del Festival Plan Estiueig ha trencat tots els registres. Superant les expectatives i doblant la participació respecte dels anys anteriors, l'organització ja està pensant en igualar o superar l'assistència de cara a la propera edició. Pràcticament 8.000 persones han visitat el Plan Estiueig aquest estiu. És una xifra rècord que supera tots els registres anteriors des de l'any 2016. El balanç que en fa l'organització després de la pandèmia i d'una edició 2020 a mig gas és del tot positiu. Demostra que la gent té ganes, ha tingut ganes de concerts i ha cregut en l'aposta arriscada que vam fer quan vam programar aquest Plan Estiueig, no? Amb concerts molt potents com Joan Dausà, els ABBA, també el festival Harmonia, amb Búhos, Catarres, La Su. Per tant, la gent ha respost molt, sabem el que li agrada i la mostra és que tanquem aquesta edició amb prop de 8.000 assistents en aquest Plan Estiueig. Liderats per ABBA The New Experience, que va omplir la parada del Jonquer durant la Festa Major amb 2.500 assistents, els grups i artistes programats enguany han funcionat molt bé, tant en el gran format com en els concerts petits. El cap de cartell, Joan Dausà, va exaurir les entrades disponibles amb 1.100 espectadors, mentre que les dues grans festes de l'estiu a les Planes, l'Harmonia i la Festa Familiar, van reunir més de 3.000 persones entre totes dues. Amb les xifres a la mà, des de l'organització i l'Ajuntament, ja només podem pensar en la propera edició. Enfocada, no?, amb aquesta línia que hem mantingut aquest any, que és la línia que ha agradat i, per tant, i que ens reforça, no?, que aquesta aposta que fem any rere any per la cultura, si la gent ens respon, com he dit, amb 8.000 persones aquest any, per tant, només ens queda pensar què fem l'any que ve per mantenir el mateix públic o fins i tot incrementar-lo. Cap a final d'any tenen previst tenir algun grup confirmat, en un festival que s'està fent gran cada any i que no seria possible sense els voluntaris. Agrair a tota la gent que ha vingut, però també a tota aquella gent que ha estat treballant en un moment o altre amb el dia a dia del festival, de voluntaris, personal d'estaf, tothom que ha portat el seu granet de sorra, que d'una manera o altra també són partidaris d'aquest èxit del Plan Estiueig d'aquest any. De cara al 2023, se seguirà apostant per la cultura i la natura, amb diferents espais del municipi, amb la parada del Jonquer com a gran escenari per les festes i concerts de gran format. L'Àrea de Joventut i Educació del Consell Comarcal de la Garrotxa aquesta setmana passada va acollir joves de Bèlgica i d'Itàlia en un intercanvi que posava el focus en la resiliència, en aquest cas de comunitària. La setmana passada, joves de Bèlgica i d'Itàlia van fer un estada a Olot en el que va ser un intercanvi organitzat per l'Àrea de Joventut i Educació del Consell Comarcal. El projecte entra dins un programa d'Erasmus Plus en el que també hi col·labora l'entitat Palmanana de Palermo i l'entitat Globeling de Bèlgica. Ells treballen també amb joves i tenen serveis de joventut de diferents poblacions petites, com nosaltres aquí a la Garrotxa, i llavors ens hem ajuntat. Durant l'any preparem les sessions i preparem l'intercanvi amb els joves del país que lidera i són els mateixos joves qui estan duent a terme les activitats. Des del 2013, l'Àrea d'Educació i Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa
fa intercanvis amb projectes de diverses temàtiques perquè joves de la comarca tinguin l'oportunitat de viure experiències didàctiques, socials i culturals. I aquest projecte d'aquest any és un que va començar l'any passat, és un projecte de 3 anys. Sobretot va començar també després de la pandèmia per treballar tot el tema de resiliència personal amb els joves, com estàvem visquent tot aquest tema de resiliència. Llavors l'any passat vam fer resiliència personal a Bèlgica, aquest any aquí fem resiliència comunitària i l'any que ve a Itàlia farem resiliència global. Tota aquesta setmana està repleta d'activitats que han organitzat des de Garrotxa Jove, l'àrea d'educació i joventut i els mateixos joves, i què millor que conèixer a través de les seves activitats la Garrotxa. Els joves hi han estat des del diumenge 31 de juliol fins al diumenge següent, el 7 d'agost. This week we have done a lot of activities, like for example we did a lot of workshops about community resilience. So each country, so like Italy, like Sicily and Catalonia and Belgium, they all prepared workshops about the theme of resilience. I think the most important thing is to really make a community and to really understand why it's important to be more resilient, because still now people ignore the real reason we need to be more sustainable and resilient, and it's a very important crisis and we have no time left. El dissabte passat van fer un punt d'informació al Firal i una performance per conscienciar la població del necessari canvi. Ignasi Grabulosa és el candidat que es presentarà a les properes eleccions de Santa Pau com a representant de Junts. És del poble, de tota la vida, i avui coneixerem d'on ve i cap on vol dirigir la seva campanya. Ens hem traslladat a Santa Pau per parlar amb Ignasi Grabulosa, qui es presenta com a número 1 per Junts a les properes eleccions. Ara, després de 40 anys en l'ofici de la banca, s'ha prejubilat i assegura que aquest recorregut professional li servirà per ajudar el càrrec a fer un poble millor. Jo no sé parar, jo no sé estar parat. Tenco etapes i no obro de noves. A mi sempre m'havia fet il·lusió presentar-me per alcalde. No havia tingut temps fins ara, perquè la banca em va absorbir moltíssim. I ara que he tancat aquesta part, doncs ara jo el que vull és aprofitar tot el coneixement que m'ha donat tota la meva vida professional per intentar deixar un poble millor. Jo penso que hem de, quan estem en aquest món, hem d'intentar que quan marxem deixem alguna cosa més ben arreglada del que hem trobat. Pel que fa al poble, ell el coneix i ha viscut tota la vida. Soc de Santa Pau, estic en una casa que fa 400 anys que és de la família, la infància l'he tingut aquí, conec els de la meva generació, potser els més joves poder no tant, però sí, sí, estic vinculat a Santa Pau de sempre. Com a punts centrals de canvi que proposa, considera necessària la construcció de dos equipaments bàsics. Un centre de dia perquè la gent que ha viscut sempre al poble no s'hi hagi de desvincular els seus últims anys de vida, i una piscina municipal. Un dels altres factors importants, segons Grabulosa, seria el de fer una reestructuració, no només del nucli històric, sinó de tots els barris que conformen Santa Pau. I hem de fer que el poble és bonic, però es torni a ser atractiu. Que la gent vingui, no solament perquè és bonic, sinó perquè atragui a la gent. I això ho hem de fer a vegades amb coses senzilles, amb la neteja, amb l'immobiliari urbà, amb les flors, intentar que el poble torni a tenir aquella ànima que tenia. D'altra banda, s'acaba la primera fase de millora de la carretera entre Sant Aniol de Finestres i les Planes d'Hostoles. La millora de la carretera que uneix aquests dos municipis era una necessitat reclamada des de fa anys per part dels dos ajuntaments. Fa pocs dies, aquesta primera fase dels treballs de millora van acabar i la carretera que uneix els dos pobles ha guanyat en seguretat. Unes millores que han consistit en el reasfaltatge i l'ampliació d'algunes zones de tram. Des dels dos ajuntaments valoren positivament els treballs, però recorden que les feines encara no han acabat. Ha arribat el moment de fer una pausa per la publicitat i quan tornem coneixerem les personalitats de Tapi Algaró i Àngel Rigall. Porten ja gairebé 40 anys creant figures per a la faràndula olotina i seran els pregoners de les festes d'altura. També repassarem els equips que debutaran a Primera Catalana la propera temporada. Hi tenim el Bosc de Tosca. El sorteig de la Federació Catalana de Futbol ja s'ha fet i sabem que començaran a fora els de les preses
visitant el Caldes i després a casa contra un gran rival. De seguida els ho expliquem. Fins ara. Aquesta tarda la Unió Esportiva Olot afronta un nou duel de pretemporada a partir de les 7 contra el Gimnàstic de Tarragona, de Primera Federació. L'equip de Màrix Mandiola segueix entrenant i preparant l'inici de la temporada, que serà a principis de setembre. L'equip s'ha mostrat molt solvent en la pretemporada. Després de l'empat a casa contra el Barça, els olotins han guanyat els 3 partits. L'últim, a l'estadi municipal contra la Pobla de Mafumet per 2-0. Serà ocasió també de veure en acció els nous fitxatges d'estiu. Veurem doncs, si Màrix Mandiola és capaç de mantenir la ratxa de no perdre amb la Unió Esportiva Olot aquest cop davant del Nàstic de Tarragona, a partir de les 7 de la tarda a l'estadi municipal, un rival d'entitat. No deixem el futbol perquè després del sorteig de la Federació Catalana, el Bos de Tosca ja coneix el seu calendari i els rivals als quals s'enfrontarà en la nova temporada. L'equip de Jean-Miquel Salavedra farà el seu debut a primera al camp del Caldes de Montbui el 2 d'octubre. Una setmana després, a la zona esportiva, davant del Figueres. L'equip acabarà la Lliga a finals de maig a casa del Bescanó. Els groguencs jugaran en el primer dels 3 grups de la categoria, on coincidiran amb un vell conegut, amb el Can Gibert. Un Bos de Tosca que començarà la pretemporada el divendres 19 d'agost. 3 dècades després d'aquell estiu del 1992 que va marcar Barcelona, Catalunya i Espanya de per vida, seguim repassant quina relació va tenir la Garrotxa amb els Jocs Olímpics de casa nostra. Avui coneixerem la història d'una persona, sastre de professió, que tan sols un mes abans va acceptar el repte de coordinar les indumentàries de milers de persones durant la cerimònia inaugural de Montjuïc. Barcelona! Barcelona! Recordo una feina meravellosa que em va venir de sobte, perquè m'ho varen proposar en molt pocs dies. Pensa que vaig entrar un mes abans a fer cap de sastreria de totes les cerimònies dels Jocs Olímpics i va haver-hi molta feina a vestir 11.000 persones, però la veritat ens ho varen passar molt bé. Coordinar que tothom que sortís a la cerimònia portés el vestuari que tocava i el lluís de forma idònia. Aquesta era la feina d'en Carles Soler, que va ser el cap de sastreria de la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics de Barcelona del 1992 i que 30 anys després ho recorda tot plegat des de la Garrotxa, amb nostàlgia i agraïment, tot i que reconeix que aquell mes va ser un dels més durs a nivell de feina. Només que si ara em plantegessin la feina, diria... Ja mirem-ho perquè va ser una feina molt bèstia, però un cop vas veure el resultat, aquell estadi olímpic ple i rebossant i tot el món agraint la feina, val la pena fer-ho. Tècnicament, Carles Soler ho recorda com tot un repte i un honor en una cerimònia on va vestir persones a qui avui recorda amb orgull. Home, hi havia de tot. Hi havia de tot. Clar, és que hi havia des de la part que eren grups molt grossos que ja es vestien ells, que només t'havies de preocupar quan arribaven a l'estadi si hi havia hagut algun problema, fins a les grans figures. Doncs vestir el Josep Carreras, Montserrat Cavaller, Plàcido Domingo... Vull dir, tot això va ser també un plaer. Llavors en Carles tenia només 25 anys, n'han passat 30, però aquesta experiència l'ha marcat de per vida. Va ser un plaer, només que això és una experiència que, la veritat, els que érem allà no ens ho esperàvem. No ens esperàvem l'experiència aquesta, el plaer que va ser les cerimònies olímpiques, les cerimònies paraolímpiques i els especials olímpics. Gestionar un equip de 36 persones no va ser gens fàcil, i menys davant de totes les autoritats i els esportistes que hi havia a l'Olímpic de Montjuïc, en un dia farcit d'anècdotes. La veritat, vam acabar molt agotats,
plorant, però amb molta satisfacció. Després va venir Paralímpics. Paralímpics va ser un plaer. Va haver-hi moltíssima feina, perquè era una cerimònia més artística. Però quan vaig veure desfilar tots els equips olímpics, m'era igual les hores que portava treballant. M'era igual, la veritat, per aquella gent, l'esforç que fan els paralímpics. I després els especials olímpics també va ser un plaer, i la veritat, el plaer que tenen ganes de plorar és quan vaig veure l'equip d'aquí a Olot, de l'escola Joan 23, que també participava als especials olímpics de Barcelona. Una història més de la relació d'alguns garrotxins amb els Jocs Olímpics de Barcelona, que ens han marcat de per vida. Xavi Algaró i Àngel Rigall porten gairebé 40 anys creant figures per a la faràndula olotina, una feina amb els seus propis reptes, tant creatius com tècnics, on es creen escultures lleugeres però al mateix temps resistents per treure al carrer sense ignorar la seva part expressiva i l'artística. Ens situem a l'Escola d'Expressió d'Olot, on trobarem en Xavi Algaró i l'Àngel Rigall rodejats pels marrans, pregonis de les festes d'altura d'enguany, fet que no s'esperaven gens ni mica. No ens ho esperàvem gens. És una cosa que a vegades has de veure, però oi, tampoc et plateix algun dia, poder... No. Sí, és que el cartell de festa sí que... Penses que algun dia va te l'encarregaran, però el pregó jo no havia pensat mai. Aquests creadors de la faràndula porten gairebé 40 anys construint figures i no només per a Olot. Però com ens hi ha afectat l'aturada de la pandèmia aquests dos últims anys? En quant a feina, ens ha afectat molt i molt poc, perquè he tingut la sort que teníem uns encàrrecs i els hem pogut fer més tranquil·lament. No hi havia data d'entrega perquè ningú sabia quan podien sortir. Sí. Això no obstant, com funciona el procés de creació de les figures? I quin seria el seu manteniment? Les entitats que ens encarreguen el que volen, que és qui ens ha de transmetre la idea principal, i llavors nosaltres... s'ha de produir aquest feedback entre ells i nosaltres per començar a fer algun dibuix i que nosaltres entenguem ben bé què volen i per què ha de servir. Una cosa és un espectacle del Marbleny que tenen uns moviments molt específics i l'altra és una peça gran com en Tim, que és una peça ben bé per sortir al carrer i tal. Bé, és allò parlant amb l'entitat, llavors nosaltres, a través d'uns primers esbossos, i si es dona el cas que és una faràndula que va vestida, que hi ha el tema teixit, qui fa el vestit, sempre pot ser algú diferent. Manteniment bàsicament de pintura. Sí que dins l'estructura a vegades hi ha alguna peça de fusta que s'ha trencat i han d'intentar canviar la fusta o reforçar algun altre material, però bàsicament és pintura el manteniment de les faràndules. I tiro alguna esquerda, tot el que des de fora pugui veure's malmès, nosaltres intentem d'alguna manera restaurar-ho, dissimular-ho, no? I de dins, això, consolidar tot el que és l'estructura. Una de les més recents faràndules que han fet són les copes de la Champions dels Almogàvers, commemorant el 25è aniversari. Fem un breu cop d'ull a l'informació del temps, amb aquest temps calorós i alguna tempesta local, la que ens espera aquesta tarda. Seran més probables que no pas les d'ahir i més intenses a l'Alta Garrotxa. Alguna es mourà cap al sud. Demà tampoc variarà el temps. Encara hi haurà algun xàfec de tarda molt local que serà més intens a prop del Puigcercós. Continua la calor sense donar cap treva. Tot seguit ens ho amplia en Lluís Mi Pérez, però abans fem un repàs als temes més destacats d'aquest dimecres. La Generalitat ha variat els criteris per concedir subvencions a les entitats culturals. Algunes d'olotines i garrotxines han vist com enguany s'han quedat sense. La sorpresa ha estat que s'han assabentat en poc temps d'antelació.
Ignasi Grabulosa és el candidat que es presentarà a les eleccions de Santa Pau com a representant de Junts. És del poble de tota la vida i avui coneixerem d'on ve i cap a on vol dirigir la seva campanya. La sisena edició del Plan Estiueja't ha tancat tots els registres. Superant les expectatives i doblant la participació respecte dels dos darrers anys, l'organització ha estat pensant en igualar o superar l'assistència de cara a la propera edició. Avui coneixerem la història d'una persona, sastre de professió, que tan sols un mes abans va acceptar el repte de coordinar les indumentàries de milers de persones durant la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics de Barcelona del 92, que el van marcar de per vida. Tota la informació, minut a minut, la poden seguir a través del portal garrotxadigital.cat o a les xarxes socials d'aquesta casa, d'Olot Televisió. Nosaltres ens hi tornem a posar a partir de les 8 del vespre. Moltes gràcies per seguir-nos i adeu-siau. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimecres. Alguns ruixadets hem arribat a tenir les últimes hores, sobretot ja era cap a la comarca del Ripollès, una situació que s'està repetint força aquest mes d'agost, i en qualsevol cas sí que hi havia salatges espectaculars ahir amb núvols que eren amenaçadors. Per exemple, l'havan tocat des de Santa Pau, ens mostrava aquesta fotografia amb cel amenaçador, per bé que de pluja ben poca va arribar aquesta contrada garrotxina. Aquesta tarda, de moment, tindrem més ruixats que no pas ahir, per bé que no acabaran sent generals. S'iniciaran cap a la Vall de Bianya i l'Alta Garrotxa i després s'aniran desplaçant cap al sud. Per tant, acabaran afectant molts municipis. No seran ruixats que durin tota la tarda ni tampoc que acabin deixant gaire quantitat d'aigua, però sí que hi haurà algun ram més fort, ja diem, cap a l'Alta Garrotxa. La temperatura elevada, perquè arribarem fins als 35 graus de màxima a moltes viles, però anirà refrescant una mica quan descarregui al llarg de la tarda i del vespre. Pel que fa al dijous, un temps molt semblant al d'avui. Matí tranquil, tarda de nuvolades i amb alguns ruixats. Demà sembla que serà cap a la Vall d'en Bas, la banda d'Olot, la Vall de Bianya, les àrees en les que hi haurà més possibilitat d'alguna tempesta. Sempre durarà la tarda i que tampoc seran generals, perquè hi haurà municipis, sobretot quan més cap a la banda baixa del Fluvià, també cap a la Vall del Llierca, que hi haurà poques possibilitats de ruixat. I demà la temperatura no ha de variar especialment respecte a avui. 34 graus tindrem de màxima a Olot, 33 cap a les Planes d'Hostoles, al voltant dels 35 a Besalú, i matí molt agradable, mínima de 20 graus, per exemple, a Sant Joan les Fonts, també a Montagut, o una temperatura que al matí despertarà amb 19 graus a Olot i la Vall d'en Bas. A la resta de la demarcació també farà forta calor demà, especialment a prop de la costa, i durant la tarda algunes tempestes que seran més probables a la Cerdanya i al Ripollès, especialment al nord de la comarca. I el temps, atenció, a casa nostra, el divendres i el dissabte ens porta molta més calor. El divendres fregarem una altra vegada els 40 graus de màxima. Per tant, un estiu ben al 100%, i tot plegat amb nuvolades durant les tardes, que si de cas la de dissabte ja la nit, de fet de dissabte a diumenge, deixaran alguns ruixats. Però de moment, a casa nostra, continuarà la sequera i mireu ja com estan els boscos. Per exemple, aquesta imatge d'en Xevi Bravo que ens ho demostra a Olot. Tot està completament rostit. Les fulles dels arbres que estan caient per aquest estrès hídric molt destacable degut a la sequera. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...